El repic de campanes dona els senyals horaris que indiquen que comença la Festa Major 2015. Tot just comença el seguici de Festa Major, el primer dels actes d'aquesta festa que reuneix moltes colles cardedeuenques com els geganters, els diables i els trabucaires. Dimecres a la tarda, just després del repic de campanes, va començar el seguici, un acte que, com cada any, va marcar l'inici de múltiples dies festius a Cardedeu. La cercavila es va iniciar al carrer Doctor Klein i va recórrer diferents vies del poble fins que va finalitzar la plaça de l'Església. El recorregut va tenir molts protagonistes, com ara els gegants del poble, Ramon Berenguer IV i Peronella d'Aragó, amb tot el seu seguici, o les colles de bastoners i trabucaires. Tampoc van faltar la cita al famós Berro, el nono per animar la festa i la colla dels diables amb moltes sorpreses preparades. Hem fet el seguici ara mateix amb el Berro i els Garrins i aquesta nit farem la carretillada al Ball del Berro i al Ball de Figures. Aquest any s'estrena algun membre de la colla ballant, que se l'ha pres amb molta il·lusió. Esperem que li surti molt bé, que segur que ho farà molt bé. I demà farem descans, farem barra al garito i el divendres sortiran els nens, es decoraran cartrons pel correfoc i sabta el correfoc, els entremesos i els petits entremesos. Nombrosos cardedeuencs i cardedeuenques van seguir atentament el festeig i van poder gaudir d'un inici de festa ben animat, on ja s'oloraven les ganes de gresca per part de tots els assistents. Confeti en lloc de pólvora. Els trabucaires de Cardedeu van optar per aquesta alternativa a l'hora de protagonitzar el pregó de Festa Major, després que la subdelegació del govern espanyol els hagués denegat el permís per disparar. La colla va aprofitar la lectura del pregó per agrair el suport rebut durant els darrers mesos. Som conscients que si no hagués estat per la manipulació intencionada d'un succés purament anecdòtic ocorregut l'any passat, segurament nosaltres no estaríem fent el pregó aquí. Volem agrair a totes les entitats del nostre poble el suport rebut durant tot l'any, a totes les persones que ens han ajudat i han col·laborat amb la compra de les samarretes, ratafies, cerveses i CDs, per poder afrontar la multa que tenim pendent per via judicial i els permisos d'armes denegats. De paraules d'agraïment també en va tenir l'alcalde Enric Oliver. I també els agraïm que traslladin contínuament la cultura popular que tant ens agrada. Així doncs, amb un clar to reivindicatiu, els trabucaires van donar el tret de sortida a la Festa Major. Els Diables de Cardedeu van ser uns dels protagonistes d'un dels primers espectacles de la Festa Major. A ritme dels tambors van començar les actuacions. El primer en fer la seva entrada va ser el Verd, una bèstia de foc que simbolitza un senglar del Montseny mort a Cardedeu i que torna a l'infern representant l'esperit del mar. En Lucifer i la Diablessa van ser els següents en fer la seva actuació, amb una dansa ben curiosa i a la vegada seductora. Lucifer, el personatge més demoníac de la colla, va ser representat per una dona. Per la seva banda, la Diablessa va ser representat per un home, tal com marca la tradició. El punt culminant va arribar amb la carretillada, l'actuació més representativa de la colla dels Diables, una dansa que va il·luminar la plaça amb focs d'artifici. La traca va posar el punt i final a aquest espectacle, on els principals al·licients van ser el foc i la música. Ai, Déu meu. Després d'iniciar la Festa Major, l'espai autogestionat de la Festa Major de Cardedeu, el Polvorí, va fer el seu pregó. Van donar el tret de sortida per una banda amb els vídeos que prèviament van ser penjats a les xarxes socials representant cadascun dels partits polítics que hi ha o que hi ha hagut al consistori de Cardedeu. Per altra banda, va haver-hi una actuació musical representant els mateixos caps de llista dels partits polítics, que va acabar amb una irrupció dels membres del Polvorí dalt de l'escenari per fer fora els polítics. Acabat el pregó, començava la primera nit de festa, primer de tot amb Gypsy Free, un grup de 10 joves amb més de 5 anys de vida com a grup i amb un estil molt lliure i fent referència als músics dels anys 70. La música per a ballar va continuar amb Los Fulanos, que amb 10 anys que té ja la banda reivindiquen el soul més llatí. I per tancar la primera nit de festa, la iaia Maria va ser el punxadisc encarregat de fer anar a dormir a la gent que la primera nit ja aguantava fins a última hora.